Hola a tots, em dic Michael Iwasnia, soc alumne de primer de batxillerat E i avui vinc a presentar una aplicació que es diu Wolfram Alpha. Què és Wolfram Alpha? És un motor computacional del coneixement, o millor dit, en altres paraules, un cercador molt llest. Entén les preguntes que li fas en llenguatge natural, en anglès, i no busca resultats, sinó que directament les respon. Per exemple, quants anys té Michael Jordan, quantes calories té un Frankfurt, també deriva integrals, calcular taxes de creixement d'una persona, dissenyar gràfiques, a partir de dades i moltes coses més. Avui dia, gràcies als assistents de veu com Cortana o Siri, aquests tipus de cercadors intel·ligents no ens semblen tan impressionants. En realitat, fet tant Bing com Siri el fan servir per busques respostes a determinat tipus de respostes científiques. Ha estat creat usant matemàtica, es va estrenar l'any 2009 i des de llavors ha anat evolucionant i perfeccionant-se. La pregunta és Wolfram Alpha un altre Google? En apariencia, Wolfram Alpha sembla un cercador tradicional. Funciona de manera molt diferent a Google. És un cercador tradicional que crea una base de dades, un magatzem amb enllaços i referències a centenars de milions de pàgines web. Quan algú realitza una recerca, intenta trobar coincidències i en funció d'elles ofereix una llista de resultats amb enllaços. Wolfram Alpha emmagatzema coneixement humà processat per experts en la matèria. No és informació recopilada automàticament. Per processar algoritmes que intenten entendre una pregunta en un llenguatge natural i oferir-te la resposta concreta, ja sigui un número, un anàlisi, una gràfica i fins i tot un informe complet. És important entendre que el funcionament de Wolfram Alpha és recordar que és un cercador de coneixement. No intentis localitzar les últimes notícies, els millors vídeos o els memes més graciosos de l'últim partit Real Madrid versus Futbol Club Barcelona. Però sí trobaràs respostes a preguntes de ciència, història, matemàtiques i altres àrees del saber. Perquè es facis una idea de les teves prioritats, si introdueixes Real Madrid al cercador, t'hi oferirà informació de teatre real i no de l'equip de futbol. Vols fer una prova? Per iniciar una sessió en Wolfram Alpha, tens que crear-te una compte gratuït. Només és necessari per certs informes i donar-li permís a analitzar el teu perfil de Facebook. Calcularà la distribució d'edat dels teus amics, la freqüència de les paraules més usades, els dies de la setmana en què més escrius, les teves fotos més populars a les xarxes socials i altres dades curioses i interessants. Així és com ens topem amb Wolfram Alpha, que no és cap estrany per nosaltres. Aquest cercador d'informació eficient és, al meu entendre, meravellós i té una forma de processar la informació que, encara que complicada, és una de les millors que hi ha al mercat. Sent una aplicació tan simple, però a la vegada molt ben elaborada. Per als estudiants d'avui en dia és una aplicació que amb un bon ús t'ajudaria moltes vegades en la teva vida estudiantil. Atenció, que això no és per fer trampes en els exàmens, però sinó per tenir una ajuda i per reforçar i facilitar els teus coneixements, per adquirir nous coneixements. Després d'una mica de recerca, ja hem entès el seu funcionament. És una acurada maquinària amb moltes fonts d'informació que ens pot contestar qualsevol tipus de pregunta. Una mena de Wikipedia, però més sofisticada, que és una eina ideal per un telèfon intel·ligent com el nostre.